la paire, regidor del municipi, però ara que han fet neteja la casa gran. Sense ofici s'ha trobat ni benefici, amb una mà al darrere i l'altra al davant. I d'ençà dels últims comicis, els de casa ens hem arruïnat. I és per això que en aquests comicis jo no els hi veig la comicitat. Per menjar tenim arengades o una penca de bacallà. I si a casa hem de menjar penques, és per les penques del meu papà. Com més anem, més poc valem, per això els de casa ens indignem quan diu la gent impertinent. El seu papà el van escombrar tot netejant l'Ajuntament, pobre senyor! És un ex... És un ex-regidor. Internos, el meu papà és un menaces i mentre els seus companys s'han ben forrat, ell enlloc no ha pogut ficar cullerada i això que amb insistència ho ha ben provat. D'adhesions molt inquebrantables n'era ple l'altre ajuntament. I el papà, quan se li manava, obedient deia... Amén, amén, oiga, amén. Vam dir no sols una vegada, ja em direu si no és mala sort que per aquella negativa tothom va dir-los el nom del porc. Com més anem, més poc valem, per això els de casa ens indignem quan diu la gent impertinent. El seu papà el van escombrar tot netejant l'Ajuntament, pobre senyor! És un ex... És un ex-regidor.